Ara llegirem el manifest que reivindiquem en el dia d'avui, Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Comencem. Prou retallades a les entitats, retallem el govern. No al copagament abusiu. Generalitat, paga els deutes. Obrir les residències construïdes, ja construïdes. Crear places de centres ocupacionals i SOI. No més retards en la llei de la dependència. Volem cobrar el treball que fem. Volem un treball digne. Volem tenir dret al lleure.